naturalment. Però tingues present una cosa, que els d'ara tots són rocos, a Catalunya, la majoria són d'aquell coll. Ara el que passa que llavors hi hauria una cosa que a Roma s'hi pensarien a triar bisbes, això serien d'aquí. Bueno, són nombrats a Madrid i llestos. Trigaria. Perquè l'església és un cos molt gran i i a més ha perdut agilitat. Saps què vull dir? En futbol no té cintura. I l'adaptació en el temps costaria molt perquè ara no està adaptada. De tota manera, no fem massa coses sobre l'ajornamento, perquè saps què passa? La interpretació de l'Evangeli només és una. I si fóssim evangelis ja serien, la paraula m'empipa molt, ja serien progressistes. No. Possiblement l'Església, al cap d'un temps, fora més simpàtica, per dir-ho així. De Catalunya, la Santa Seu sempre ha estat contra Catalunya. L'únic papa que ha entès una mica el problema català, que vosaltres no l'heu conegut, és Pius XI. I Joan XXIII va durar poc, però els altres mai, i la prova és els bisbes que tenim. Mira, saps què passa? Que tot allò va ser una cosa molt ben feta, però no va durar. Perquè, en el fons, doncs els bisbes no hi van passar. I ara se'ns ha parlat dels bisbes, i no ho sé, hem de creure en la seva bona fe. Però és que tenen una visió des d'allà. La majoria d'aquí, n'hi ha algun que no, però la majoria... O llavors cadascú a casa seva, tu. Llavors a rai ja no hi hauria problemes. No intervindria per res aquí. A més, la Santa Seu funciona d'una manera. Pacta amb estats fets, no amb estats somiats. I concretament nosaltres per la Santa Seu som espanyols i llestos. I a més, no crec que el papa estigui de manera informat de la situació d'aquí perquè hi ha filtracions. És a dir, jo quasi bé estic segur que el Benet XVI no sap res de la realitat catalana. Que amb la independència milloraria segur. Ara no seria immediatament. Seria en un termini relativament curt, però hi seria. No es veurien. Cadascú a casa seva. Cosa que no passa ara. Vull dir, de fet, ara la nostra església està sotmesa a la no sé com en diuen, la Conferència Episcopal Espanyola, que és el Rocco i companyia. I llavors no existiria això. De manera que, com que políticament som espanyols, per Roma som espanyols. Mira, això dels frares i monges no hi entenc res. No sé com dir-t'ho, però les estructures de les mares provincials i tot plegat canviaria. Ara, el que costaria més de canviar són justament aquestes ordres o congregacions religioses
tan influïdes per personatges que no són catalans. Però avui dia la presència de l'Església no és tan residual com us imagineu. Vull dir, encara no, ha disminuït moltíssim la gent que va a missa, però encara arriben a 1 milió, quasi bé. Aniré fent igual. Mira, hi ha un fenomen, que això... Jo he viscut a la República. La República ja era anticatòlica. Però la Sanya va morir amb els sacraments i els companys també. I avui dia no són anticatòlics, són anticristians. Els molesta la Sagrada Família, per exemple. I els treu de polleguera més d'un. I resulta que encara s'està edificant, saps què vull dir? I llavors, i a més, hi ha un reflexe contra qualsevol tradició cristiana que hi hagi al país, que de totes maneres es conserva. Saps què vull dir? Hi ha un fet evident. No pots explicar la història de Catalunya sense l'Església Catòlica. Tant per bé com per mal. Tal com està ara, no. Però, això ja ho torno a dir, oficialment l'Església juga sobre dades concretes. I si es fes d'independència, canviaria totalment la posició. Per exemple, hi hauria un ambaixador al Vaticà. M'explico? Que ara l'ambaixador del Vaticà és un senyor que, no, com qui diu, ni sap que existeixi Catalunya oficialment. L'episcopat no, els capellans sí. És tan senzill com això. Perquè hi ha una cosa que els que no viveu dintre d'aquesta estructura no us imagineu, que és la llibertat que tenim els capellans. Si jo fos d'un partit, això que us acabo de dir ara no podria dir. Us n'adoneu? M'enteneu, oi? Si jo fos d'un partit, la llibertat que tinc de parlar com parlo ara no la tindria. I això no us n'adoneu de que funciona així. I llavors, la força de l'Església justament és que hi ha un marge de llibertat pels capellans que ningú somia. Millor. Perquè tindríem bisbes de casa. Totalment de casa. Que això dels bisbes no hi donem tanta importància. Però, de fet, passaria una cosa. Els capellans respirarien més de gust. M'explico? Es tractaria només d'això. Perquè, a més, esclar, vosaltres ho veieu des d'on ho veieu. Però el nucli vital de l'Església no són ni els papes ni els bisbes. Són els capellans. Que fotríem uns festots pel carrer de Cal Ample. Això el dia de la proclamació. Passaríem 8 dies com borratxos de llibertat. I després ens començaríem a barallar. Perquè el mal nacional de Catalunya és la baralla entre nosaltres. Penseu-hi, els nyarros i els cadells. Després, austracistes i botiflers, carlins i liberals. Vivim barallant-nos. Mira, a Castella no passa. Es barallen com gats i s'ho diuen tot. Però quan ens han de fotre estan d'acord. Els partits que són més o menys nacionalistes no s'entenen.
I això sí que no té culpa l'Església.